Freezer s'acosta al cap suprem. 117.000 és increïble! D'on ha tret tanta energia? No hi ha cap soldat en l'exèrcit secret que tinga una força com la de Son Goku. «120.000 unitats! I ara 130.000! «140.000! No puc acceptar que siga més fort que jo! És impossible! No puc acceptar-ho! «150.000! El comptador explotarà!» «180.000 unitats! No m'ho puc creure! Com ha pogut augmentar la força fins a eixe punt? Impossible! No podrem vèncer-lo mai! L'energia és 3 voltes superior a la nostra! I encara no heu vist res! Esteu molt lluny d'imaginar-vos de què sóc capaç, però prompte ho comprendreu! Què vol dir? No, és el final! Esta volta és el final!